que m'anunciava la possibilitat, m'oferia la possibilitat de fer-li la presentació d'aquest llibre, Amanida de pensaments arrebossats amb carallons tendres, a València, tota vegada que ja li havia fet la introducció al llibre, o pròleg, i per tant considerava que podria fer-li també la presentació del llibre. Clar, davant d'un repte semejant sempre fan figa les cames i no ho tens clar perquè pateixes, no vols defraudar l'autor en primera instància, els amics que puguen acompanyar-lo en aquesta aventura, i cert és que a mi almenys sempre m'imposa un gran respecte i sobretot i per damunt de tot per no encertar en l'anàlisi d'allò que se'm proposa. Però no obstant això, uno també és un espírit lliure i diu, i si m'equivoque, què passa? No passa absolutament res, és la meva interpretació i punt i final. Aleshores, el que sí que vaig fer és preocupar-me perquè tingués una dimensió aquesta presentació que no fos simplement una presentació a l'italico modo, que també, és a dir, en un cert rigor acadèmic, segurament és la de formació professional, i després he anat fent el temps que ell ha anat enviant els seus llibres, la seva respectiva lectura, i ara he fet una lectura més aprofundida, té una vasta ja bibliografia, per a treure alguna informació que m'era benvolguda, estimada, i fer-li una mena de modest i petit homenatge a l'amic, a Manel, al creatiu, mitjançant la utilització d'un recurs que a mi m'és molt benvolgut, que es tractaria d'unes performances poètiques, literàries, segons jo les entenc i segons la meva manera de mirar-me les coses, i oferir-li aquest petit homenatge per a concloure la presentació. Per això la bruixa del document, però no patiu perquè això és lleu, i pronte el despatxarem. Sí, perquè jo comprenc que si una veu 40 fulls diu ni a les 3 del matí em llegir. Però si hi ha 7 recetes tampoc passa res, no? Bé, allò anem a anomenar-ho Cants metamòrfics per al senyor Emanuel von Costa. Això m'ho he copiat de tu. El pròleg que hem aparellat, tot per acompanyar l'aventura literària a Manel Costa en el seu llibre Amanida de pensaments arrebossats amb carallons tendres, hem exposat quin és el nostre modest punt de vista respecte d'aquest nou llibre del poeta. Primerament hem atès el que fa a la categoria informativa dels seus versos reflexius i també, i en segon lloc, hem resseguit el que significa la identificació entre el roig i el negre, tinta escollida per l'autor per a diferenciar els dos estadis poètics. Per una banda, la reflexió en la intimitat més nutritiva i per l'altra, pel que suposa la radicalitat escatològica enfrontada a la pulcritud metafísica de l'exposició poètica. I assegurem que hi ha tot un món en l'univers de contraris que s'hi estableix des del punt de vista de la condició existencial. També, i al pròleg preferit, hem tractat d'aproximar Manel Costa al parentiu amb Stendhal, amb el romanticisme de Stendhal més concretament, tot i que ens ha servit l'autor francès de guia fonamental per a, així, dur a terme la nostra labor. I amb l'obra pot ser fonamental de la novel·la contemporània El roig i el negre. La veritat siga dita, ho hem tingut prou fàcil. Però bé, com deien, diverses han estat les característiques que els han il·lustrat fonamentalment per a dur a terme la nostra pròpia reflexió al voltant d'aquest llibre, Amanida.
I aquests han estat els valors que hi trobem a la plural, diversa i tothora complexa obra creativa de Manel Costa. El seu romanticisme, l'apassionament per qualsevol cosa o circumstància que voreja la seva vida i darrerament la ironia que impregna cadascun dels seus treballs, ja estiguen escrits en clau poètica o bé en prosa. I agafant-nos a aquests tres elements, en farem un lleu recorregut pel llibre que avui ens interessa, tot deixant per a la fi una petita intervenció homenatge que li volem retre al nostre amic estimat Manel i que s'hi basteix sobre anteriors obres de l'autor, com ara 17 piedras dormidas, Diccionarios punto, El viaje, amb Curro Canavese i Carles Cano, i Cuentos desnudos. Bé, anem per feina, doncs. El romàntic. Propi dels romàntics és considerar el món com inhabitable i cerquen tothora refugi en paradisos llunyans, llocs remots on curar les ferides que massa vegades l'amor procura. I exemples els podrem trobar en la literatura espanyola, en el Duque de Rivas, en Bécquer, en Espronceda, en Zorrilla, també en Alcover, per exemple en el Pi de Formentor, etc. Així com un munt de vegades el romàntic de debò viu colpit pel pecat capital acedia, la tristesa, l'esguardar cap a un altre lloc i el desig majúscul de fer-ne la partença sense lloc on anar. Il·lustren el pecat i la condició romàntica dels herois que coneixem. En podríem fer una extensa antropologia, però no és ara el moment ni el lloc. Destacarem, això sí, uns versos de Manel Costa que il·lustren la nostra afirmació. L'home, quan, després d'ardus esforços, aconsegueix aguaitar allà a la llunyania, la llum final, s'adona que no posseeix ni capacitat ni força per arribar-hi. I què ens diu Manel Costa des de la seva posició poètica versemblantment romàntica? La naturalesa del jo i la idea és la mateixa cosa, tot filiant-le'n dins del pensament amb la realitat física de l'individu. I clama el poeta per restar sol, dolgut i amb manca d'esperança. Un recompensa, una idea que fa sonar, un algú a qui transmetre. La litúrgia del dolor, tan ben volguda pels herois romàntics, també s'hi manifesta als versos del poeta quan refereix: en certs moments desitjaria convertir-me en quelcom menyspreable, horrorós, odiat i sense cap possibilitat de ser volgut. També l'ànsia de fugida, del pelegrinatge cap a la terra ignota del silenci, resta present a les paraules del poeta quan assegura: tem no poder trencar les cadenes, no trobar eixa xicoteta clivella per on s'escape un somni, fent propi el desig del somni com a eina vertebradora de la condició humana. El poeta clama pel somni com un recurs existencial i que allibera l'home del suplici de viure ancorat al terra i sense gaires possibilitats d'alçar el vol, malgrat la foscúria que la tenebra vesteix. Tampoc la possibilitat d'acaronar el paradís consola el poeta. El paraís es troba, on l'home és el gran desconegut. Així la pena ho empurmena per una navegació en territoris d'esperança. A vegades, el portent de l'existència o l'andròmina del plaer vivencial s'hi contraposen davant la realitat que disminueix l'home o contrau la realitat del poeta fins a límits extraordinaris. Són un xicotet accident o una anècdota en la història de la vida, reafirmant-se tot seguit per a insinuar la fusió que la mateixa vida necessita per a dir-se talment vida. No passem per la vida, és ella que passa per nosaltres, ens utilitza per a ésser. I si alguna cosa caracteritza verament els romàntics és el tractament que en fan de l'ús pronominal, amb voluntat clara d'eixamplar o bé contaminar de la seva experiència vital a la resta dels mortals,
el jo, el tu i el nosaltres inclusiu, sempre arreu de tot el poemari. Manel Costa s'interpel·la a si mateix en diàleg constant, entre ambdues persones del singular, insinuant la filiació a una mateixa condició humana. El poeta que dialoga amb l'home que el comprèn. I el nosaltres, veritable intent d'amanir el món per a tots els qui envoltem el poeta, garanteix que s'incorporem com a elements vivents de la seva intencionalitat poètica. Alguns exemples. La realitat és un somni col·lectiu, o aquest altre, sentir-me un buit en el no-res, així com aquest diàleg, aquesta reflexió del poeta que fa referència també a la buidor i a les pors atàviques. Terrible por per arribar a la veritat, perquè una volta allà, què et queda? Resseguint el punt de la reflexió al voltant d'aquest formós poemari, tant com complex o és, ens podem trobar amb un principi tautològic que privilegia l'essència poètica i també el sentit més epidèrmic de l'home que observa la realitat. La mort és un privilegi dels vius. Aquesta veritat universal té, o abasta, un cabdal important de profunditat. El poeta s'esllavissa per la pendent del coster per a assegurar allò que tots sabem, però que en comptades ocasions podem assolir. La mort com un privilegi, potser com un descans després de la batalla del viure quotidià, després dels vans intents d'acaronar la felicitat. I remarca, trobar-se sumit en la desesperació, sense la retenció de trobar alleujament a la distància dels dies preteris, potser fins i tot rebregat per l'absència dels somnis de miners que mai no hi són. La veritat és un somni. I torna el poeta, torna Manel Costa a referir el seu estat d'aclaparament, tot amirat per un romanticisme indòcil i perseverant. I torna a quedar naufragant en els nivells d'impotència i obscuritat, tot aduant pels marges del misteri poètic. Un altre dels elements fonamentals que hi trobem a la lectura dels versos de Manel Costa rau a la seva força paradoxal. Sí, a l'ús que en fa d'elements de contrast per a aprofundir en la seva reflexió poètica i utilitza aquest recurs formal i retòric en acompliment d'esguardar un cert equilibri entre la pregona modernitat dels seus plantejaments, així com reafirmar la veu que ens augura una certa pertinença devers el cànon clàssic i tradicional i diu: soc terriblement constant en la meva inconstància. I nosaltres apuntem, constant i inconstant alhora. I com s'ho fa el poeta? Doncs podem apuntar, ens costa, que això és talment costa. I així com així, i encara més. Paradoxa, si més no, com a eix motriu existencial. O també podem trobar aquesta altra paradoxa. Ens passem la vida aprenent per a després, al final, morir sense haver comprès absolutament res. I ara passem a veure què ens diu el poeta apassionat. No només el romanticisme abelleix la fesomia poètica de Manel Costa. Altrament, el seu apassionat sentit il·lustra bastament la seva experiència creativa. Així, exemples n'hem trobat quan hem fet la lectura amatent dels seus versos. Què es pot esperar de nosaltres, que som la més extraordinària mentida? On trobem una veu no solament apassionada, també el martell que interpel·la a nosaltres, a tots nosaltres, com en dèiem abans. La mateixa passió que s'explicita quan assegura obrir, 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 quan tu mateix ets porta. I ahí tenim una anàfora pertinent que d'alguna manera ens interpel·la amb una gran força. Tot incorporant un alt grau d'intensitat a la seva exposició reflexiva. Sembla, però, que el poeta ens parla des de l'assesi, o potser des de la intimitat, com si es tractés d'una empremta digital. Em trobe en l'anvers del meu ideal i desitge, per tots els mitjans, eixir-ne. O aquest nou exemple d'allò que referim, obliga la meva ment que es contraga
i en la placidesa de la letargia mulla a poc per inanició. Com també ens brinda detalls del seu tarannà apassionat el poeta Manel Costa en aquests seus versos. Allà, potser allà, aconseguisca matar el meu ego, amb voluntat d'inserir-se al bell mig d'un món que el corprèn, cada cop un poc més. Sense l'ego particular, el poeta representa la voluntat i la vinentesa de ser un més de la conxorxa, un més en aquest món maniqueu que distribueix arbitràriament carnets de bons i de dolents, així com assistim a una asseveració de caire filosòfic. Quan mor el principi, desapareix el final. Manel Costa, poeta de la ironia. Manel Costa utilitza com a recurs i profusa dins dels seus versos la ironia descriptiva. En fa de retrats acurats o amb un somrís sorneguer que ens inocula precisió i anàlisi des dels camins d'una certa timidesa. Creiem i diu, ignorem conscientment que corregim els errors amb noves errors. Segurament pensa el poeta que l'home no té remei i que precisament la pedra resta al camí per a que la trepitge una i 1000 vegades. Mostra pel marc de la condició estulta, paraula que molt agrada a Manel Costa, que il·lumina la realitat dels homes i de les dones, per estar. I dintre de la mateixa línia argumental ens trobem amb aquests versos. Una de les poques coses honrades que es pot ésser en aquest món és boig. Ni més ni menys. No en té una massa bona opinió de la realitat el poeta quan així diu. I nosaltres l'acompanyem en aquesta reflexió, i també en tantes d'altres. Sembla també com el món de Boccaccio, quan s'esllavissa per la costera de la follia medieval, un món de bojos i de desequilibrats concernits pel viure goliardesc. Comamos y bebamos, cantemos y holguemos, porque mañana ayunaremos. O en valencià, més cru, però també real, follem, que el bon sacat. I la mala llet o la vehemència irònica, a vegades li surt per la comissura dels llavis quan assegura l'home és un ésser meravellós, encara que, de vegades, pensa. Quasi res en diu quan posa la veu i l'accent en aquesta afirmació. Inclús afirma, el fet de pensar és ja una limitació, igual que el fet d'existir. El somrís juganer del poeta s'hi manifesta en versos com aquests. Déu es va desentendre i es va posar a jugar al sambori per fer quelcom, impregnant de cert ludisme fantàstic la seva reflexió poètica i conceptual. I acabem. Allò que ens serveix l'escatologia, a manera de contrareflexió poètica. I ja, amb caràcter genèric, podríem afirmar que trobem una constant ironia entre el raonament poètico-conceptual i l'alliberament escatològic, que, amb roig, la tinta roja, hi figura com a coda de cada un dels poetes que conformen el llibre. Amanida de pensaments arrebossats en cagallons tèrmines. Sí, una escatologia en funció anafòrica. Doncs, és recurrent veure a de sota de cadascun dels poemes que conformen el poemari una afirmació rabiuda, colpida per 1000 noms de la fenta, una verdadera anàlisi qualificadora dels destins de l'home i dels viatges que es perpetren a través de la malaltesa i de la fúria. I tot és alliberament, tot és causticitat i rigor mortis, calcular la vehemència que no renuncia a una certa bondat quan recerca la substància informativa del seu quefer poètic. El poeta diu amb molta força i no oculta al darrere dels mots, i no s'oculta al darrere dels mots. En fa bandera i s'estremeix la terra amb la cançó punyent dels iconoclastes. Tants exemples podem trobar a la lectura del poemari que assenyalant-ne un resta força complicat, però ho intentarem. Això és el que diuen les Sagrades Escriptures. Merda som i merda ens convertirem. Tot apel·lant a aquella màxima terrible, però certa, de la Bíblia Vulgata, dins un dimecres de cendra qualsevol. Memento homo, cuia pulvis est et, in pulverem reverteris. I concloem amb els versos de Manel Costa.
i a manera de comiat, epitafi. He estat un ésser benvolgut, però millor colpejat. Moltes gràcies, Manel, per compartir la teua experiència vital i la teua veu poètica amb tots nosaltres. He intitulat aquesta proposta Trilogia, cants metamòrfics per al senyor Emanuel von Costa. El primer s'anomena The Romantic Show. Com una mena de viatge. Viatge, sí, viatge, viatge, sí, viatge, viatge, sí, viatge. I dempeus, sempre dempeus, agafat de la barra sinistra d'un autobús desballestat. I dempeus, sempre dempeus, reflectit per sempre a la superfície del vidre que clou la finestra d'un autobús desballestat i ofegat de polseguera. Ai! I diu el poeta von Costa, Emanuel von Costa, von Costa, i diu, què diu? Què diu von? Què diu von Costa? Què diu? Diu, mort, somniant despert, obrir el llibre, me n'eixí i es tornaren a apagar les lletres, encegades per la llum glaçada. Ni més ni menys. Com un romàntic. El somni despert encara a la distància del somni. La lluita al cor de la tempesta, el vent glaçat de la cara farta de llàgrimes. Font. Emanuel von Costa a cavall, per senders d'un bosc imaginari, l'espasa del verb iconoclasta a les mans i la darrera llàgrima furtiva, fràgil, que s'eixuga el fullam després de la caiguda, com un romàntic. Sí, com un romàntic, que abraça l'aventura del viure despert. Despert, ben despert a l'hora de la immensa cavalcada, quan la nit acull totes les fantasies i s'emmiralla. Com un romàntic, sempre dempeus. I el món, el món de Von Costa, fent giratones, acurats dins la celístia, dins la cinta cèlica dels merlets d'un castell fantàstic, al cor mateix, de la més bella encara. Com un romàntic. Secundum Emanuel von Costa. Arrossegat per la follia un home, diguem-ne un home, irremeiablement resta arrossegat per la follia, un home, resta, però a vegades suma, secundum von Costa, secundum Emanuel von Costa, a vegades, però a vegades no. I, doncs això, a vegades no, però a vegades sí. I, doncs a vegades sí i a vegades no. I què? Quanta passió i quanta passió.
I ho celebrem molt, i ho celebrem així, des d'aquí fins aquí. I ho celebrem amb festa gran, i ho celebrem amb vi i dolços i menjars selectes, i ho celebrem gràcies al poeta Bon, Emmanuel Von Costa, quan diu: la paraula, com una eruga, s'esllavissa pel text, xerrant amb els altres vocables. Les converses farcides d'arestes esquinçaven les paraules que separaven les paraules. De sobte, i aprofitant la xerraneca que els vocables produïen al parlar tots alhora, la paraula marxisme s'hi ficava una coma a la butxaca del darrere del pantaló. A partir d'aquest moment, la vida deixà de tenir sentit, per la qual cosa, la paraula suïcidi i la paraula assassí mataren tota la resta. I diu bé quan així diu el poeta Von Costa, Emmanuel Von Costa, i diu el cantant Pantaleón Rococó quan canta: ai, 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 ai. Hubo un tiempo en que todo era rosa, y ahora solo quiero vomitar. ¡Acábame de matar! I nosaltres diem: n'hi has cantit. I afegim: la passió mou la vida i la consum en cada tas que li fem al got ple de verins. La passió mou la vida i ens regala i ens atorga ulls per a mirar-nos la quimera i ens commou i dibuixa i aniquila quan la passió mou la vida i la passió nodreix el poeta, nodreix i legitima el poeta, llença el poeta Von Costa, Emmanuel Von Costa, en precipita fins l'estel que llueix en la nit màgica dels encontres desitjables. La passió habita el poeta. Per a concloure, demanant molts disculpes per la pallissa que us he clavat, de Ironicalment. Von! Ra! No sé com ho hem de fer, no ho sé. He dit que no ho sé, i qui no ho sap, no ho sap, i res més. I s'ha acabat el cafetí. Ho sabrà, però ho sabrà, i si ho sap, ens ho voldrà dir. Ai! I què canta el Titi? En las calles las pintas están de moda. Hoy en día verde, negra y colorada, pidiendo la autonomía. Un niñito ha visto una ay que me llegó al corazón. La verdad, como ninguna llenita de razón. Perquè el Titi canta de valent quan canta. A vegades vol dir coses, moltes coses, i se li entén clar, o no? Com ara, que canta també el Titi, i diu: libérate, libérate, ser sexual, no es un delito, no lo calles, lanza el grito, ay, libérate, libérate, si estás vivo, no estás muerto. No se hace collón, a darle gusto a tu cuerpo. Lanza al aire tu pancarta y no la quieras ocultar, que en un mal rayo la parta quien no quiera mirar. Libérate, libérate, no vivas más oprimido, busca tu felicidad, que aunque mucho te critique, el que lo prueba repite. Yo no sé por qué será. La cançó és més llarga, però la deixarem per una altra. I què diu Bon? Què diu? Diu cap cosa? Sí! Diu: muchísimo trastorn que sofren els poetes ortodoxes quan acaben un poema sense randa ni riu. I ben diu Bon.
quan així parla, perquè parla així com ho podem escoltar. Encara la veu prima en les fulles d'un vell canyar. Ironicalment, o sí, per si de cas direm que sí, que el secret restava ahí. La vida hi barra. I poca cosa més podem dir d'això, però d'allò podem dir tot el que vulguem. Som lliures, o no? Però si no ho som del tot, li ho podem preguntar a Bon Costa, a Emmanuel Bon Costa, a veure per què no ho som del tot. I Bon diu, quan diu, si és que vol dir alguna cosa, com ara mateix, per exemple, home primer, avui el sol ha eixit pel ponent, home segon, jo crec que ha estat el ponent el que s'hi ha posat al lloc del llevant. Dona segon, el llevant no hauria permès. Dona primera, jo no ho afirmaria amb tant de convenciment. És sabut per tots que els llevants són pusil·lànimes i poregosos. Home primer, de ser així, hi hauria que fer alguna cosa. Home segon, jo crec que els punts cardinals deuen aclarir els seus problemes sense cap ingerència aliena. Dona segon, però la justícia és la justícia. I diem, com qui no vol la cosa. I el camí que han de fer és molt llarg. I hem viscut per salvar-vos els mots, o tots o ningú. Un de sol no pot salvar-se. La luna vino a la fragua con su polizón de nardos, caminante en el camino, amarrado al duro banco. Eso será la travesía. Nel mezzo del camino di nostra vita, sulle pommi la scena. To be or not to be, that's the question. I la poètica de Manuel Costa és, clar està, ben refermada en la consciència de llibertat. Ara, em permeteu una cosa, em permeteu que es doni l'esquena i el cul, no per falta d'educació o falta de respecte, és per pura timidesa. Vaig a llegir unes paraules. Bé, per tal de ser conseqüent amb el que vaig a dir a continuació, vull deixar de costat el llibre que acabem de presentar i de l'imbècil que l'ha escrit. Estem passat, per tant. Oblideu el present i passem al futur. He escrit unes ratlles, unes paraules, i les he titulades Una reflexió de merda. Mireu, estic fins als ous fregits de l'art i de les lletres i al mateix temps les estime tant que les assassinaria amb tendresa. D'altra banda, puc afegir que tots som seriosos fins que deixem de ser-ho. O tots som mortals fins que ens morim. I paradoxalment, una vegada morts, deixem de ser mortals. Veges tu quina notícia. Dos reflexions que no van enlloc, però és el que té això de pensar, que saps on comença, però no on acaba. Comencem de nou a veure si aconseguís estar una miqueta més centrat i que el meu cervell deixi de fer volantins. Plató ja deia: hi ha que discernir entre la bogeria clínica
i la bogeria creativa. I jo afegeix, i tant se val una que l'altra. La qüestió és que les dues ens porten al mateix port, és a dir, a una societat clínicament boja. En realitat, el que passa és que jo desitge ser tan feliç com un idiota, com un neci, com un pavau exempt de responsabilitats. Vull ser tan gros com una llapissera i tan incompetent com un colador de marbre. Enlairat i vagant entre la lletjor i la bellesa, arriba a la conclusió que cap de les dos són naturals. És més, són falses, no existeixen. Són invents d'aprenentatges impostos i temporals. A la fi, vull dir que naixen, moren i es transformen segons isca del cul del capitost cultural de torn. Per tant, el primer que hem de fer és enviar a fer la mà a tots aquests gloriosos notaris d'allò ben fet i d'allò mal fet, que fins i tot manipulen i fan que els seus criteris es convertisquen en dogmes quan en realitat són cagadetes intel·lectuals embolicades en papers d'atractius colorets. Che, en poques paraules, que se'n vagin a la merda. Per tot el que s'ha dit fins ara, us comunique molt apressament que he decidit ressuscitar l'Acadèmia Estúpida de les Arts i de les Lletres. Alguns de vosaltres la recordareu. Fa quasi 2 dècades que està guardada al nostre cervell. Doncs bé, en aquesta acadèmia s'hi podran realitzar totes les blederies i ximpleries factibles sense possibilitat de ser tombades per un examen exterior contaminat de trellat i sensatesa. És a dir, farem un menyspreu envers l'avaluació contínua i constant, de la qual estem bastant farts, i per què no dir-ho, ens importa un rave. Per contra, rebrà totes les benediccions de la Santa Església caòtica, que és una església raonablement estúpida i inútil, tal com han de ser totes les esglésies amb una orientació permanent i destructiva. Després demà, d'un futur pròxim, tindreu notícies, doncs, de la resurrecció d'aquesta entitat impresentable. Si aprenem a ser idiotes, aconseguirem, no ho dubteu, arribar a llocs inexistents, però acollidors, on les lletugues són la moneda corrent i les botifarres viuen al sagrari i són rebudes com un tros d'un Crist que fa filigranes amb versos atrofiats i deformes, transformant-los en angelets fills de putes i entremaliats. El problema de la senyal és que desconeix quina és la seva bogeria concreta, perquè tenir-la, la té. El que passa és que no la fa servir. La senyal és grotesc com una canya recta i carrincló com un beat pixant en un confessionari creient que dona de beure als angelets. Michel Foucault va dir: la verdadera sensatesa no està lliure de tot compromís amb la bogeria. Per contra, ha de seguir els camins que aquesta li assenyala. Ser un imbècil integral no és cosa fàcil.
i hem d'afanyar-se molt per assolir-ho. Molts de nosaltres ho tindrem difícil, perquè ja estem molt contaminats de raó i trellat. Tanmateix, crec que amb una mica d'esforç podrem aconseguir que la gent ens assenyale i ens diga: mireu, per allà va un altre cretí, un altre imbècil. Quina satisfacció, Déu meu, escoltar aquests epítets al teu pas. Produir idiotisme i ximpleria, tant en les arts com en la literatura, és la perfecció de la bogeria intel·ligent i de la sensatesa estèril. Cada bé de la vida és un do de la demència, que deia Erasme de Rotterdam en el seu elogi de la bogeria. No ens equivoquem, la cordura és avorrida, el pertorbat viu en la diversió creativa i constant. La veritat només pot viure a la boca del boig, mai en la boca del sensat i judiciós. Permeteu-me, però, que us presente, us explique succintament en què consisteix aquest projecte estrafolari i assenyat alhora. Història i deflagració de l'Acadèmia. L'Acadèmia, com el mateix nom ens indica, va néixer sola, nua i idiota. Això, que pot ser vist com un problema, ha de ser contemplat com una oportunitat. Una gran oportunitat que l'atzar i també la flor del taronger ens oferim a tots nosaltres, als altres i a dur als que som imbècils per vocació. L'Acadèmia no té història perquè és pobra i un captaire indigent no pot permetre's el luxe de tenir una acadèmia. Tanmateix, i encara que parega mentida, tampoc té deflagració, perquè les deflagracions són inherents a la història manegada, com és més sabut en els cercles pròxims al patetisme artístic i a la qualificació fal·laç dels profetes comunicadors. Com va dir el poeta, si no em tornara boig almenys una vegada al dia, acabaria per tornar-me idiota de per vida. Partint d'aquest preclar i famós pensament, volem construir una sèrie de mecanismes que desemmascaren l'art assenyat, l'art amb títols de propietat, l'art de procediments, l'art sociable, l'art amb recorregut, l'art finalista i l'art artístic, valga la redundància i valga la cantant caure. El que pretenem és crear un espai que aixoplugue les despulles de les creacions, les nafres de la sensatesa, els límits de l'estultícia i les natges de la prudència. Sabem dir espardenya, trencaclosques i moniato, i no ens avergonyim per això. Hi ha paraules que fan una olor atraient, com els gossos en cel, i se'n van amb el primer poeta que passa. Ens interessa la intel·ligència del cap d'oficina, la loquacitat del martell monàrquic, l'elegància de la pipa de vellut, l'agilitat de la bicicleta hospitalària i la bellesa d'un renyó com petjapapers. Per tot això, o pot ser per altra cosa que no entenem ni ens interessa entendre, els nostres objectius són execrables, detestables i subversibles. Per tant, es guardem en un molinet de titular poemes i a poc els desfarem per a construir el verdader art idiota. Una vegada l'art estiga crescudet, quan ja sàpiga caminar a bots, podrem traure-lo a passejar
entre crítics, galeristes, editors i malparits semblants per a mostrar-ho amb l'orgull del progenitor convençut d'un producte ben fet, però, malauradament, destinat a ser engruït per l'excusat de la saviesa formal i correcta. Fent art inútil i fent literatura inútil és l'única manera que els artistes i els poetes siguin útils a la societat, perquè aquesta, paradoxalment, deixa de ser una eina útil només per als de dalt, només per als de sempre. Així doncs, us convidem a exercir com a artistes idiotes i deixar ben alt el pavelló de l'acadèmia, la qual destruirem sense consideració ni misericòrdia tan aviat com siga creada. És a dir, que oblideu tot el que us acabo de dir i amb amistat i sense rancor anem-nos tots juntets a cagar. Com deia el mestre John Fuster, un bon llibre sempre és una provocació. El que no sé és si una provocació es pot convertir en un bon llibre. Moltes gràcies. I ara no sigueu ronyosos i compreu llibres. Bueno, voleu fer alguna pregunta o algo? ¿Puedo preguntar? Manel, Sí. tú desde el teu interior, tú eres conscient de que eres un romàntic, com ens ha mostrat de manera fehacient l'amic Josep Sous? Sí, però m'agrada destruir-me tots els dies. Després de ser romàntic, hem destruït. Està tot clar? Tenen por que es llegin més. Pues, Josep. Moltes gràcies. No té gràcies per haver